El multireferèndum és una iniciativa sorgida de diversos col·lectius de la societat civil i organitzacions que el que pretenen és donar l'oportunitat a la població de decidir de manera directa sobre qüestions que els preocupen i sobre les que treballen. I retornar a la democràcia directa, que és aquesta, d'arrel, en la que puguem votar tots les coses que ens pertanyen a la població, que és tot. I bàsicament són 4 preguntes sobre temàtiques des dels transgènics, l'asil il·legítim, sobre l'energia renovable, etc. De la mateixa manera que el 25 d'abril del 2010 aquí a Igualada es va fer la consulta sobre la independència, de manera, diguem-ne, no vinculant o no oficial i sorgida des de la societat civil, doncs la d'avui també és una experiència que el que persegueix és això, és que puguem decidir sobre moltes altres qüestions que a dia d'avui no se'ns permet decidir. Varen plorar tants anhels, potser cal ser valents altre cop i dir no, amics meus, no és això. No és això, no, companys, no és això.